En aquest diàleg, l'idea és discutir quin va ser el rol dels mercats durant el període de confinament i fins ara. La idea, bàsicament, és verificar com aquesta nova sensibilitat que s'ha percebut respecte al tema del menjar s'ha reconvertit després realment en la compra, en la fidelització del consumidor als mercats municipals, cobert o setmanals. Per una banda, bueno, és molt important en aquest període aquesta sensació que el mercat, o sigui, la venda del menjar, s'ha transformat en un servei essencial, en un servei imprescindible. Sentiment que no era present de fa molt de temps, segurament en Catalunya, però en tot el món occidental. Però també s'ha focalitzat sobre el tema de la qualitat. Però aquesta idea de la qualitat tenia molts adjectius. Era una qualitat respecte a l'idea del producte local, amb les diverses connotacions, o sigui, producte local, que feia ciutat de proximitat, producte local que feia referència a aquesta idea de sobirania alimentària, però també estava lligat a una idea de qualitat lligat a l'idea de salut, al producte fresc, al producte ecològic. Entonces, aquesta idea del mercat com a venda d'un producte en el fons, multifuncionals a dins de la ciutat. Aquests van ser, diguem, un poc aquells que eren aquesta sensibilitat que no és nova, és una sensibilitat accentuada, i però el que jo estic molt interessada a saber si aquesta que ha sigut aquesta sensibilitat s'ha repercutit realment o com s'ha repercutit a les ventes als mercats. Entonces, aquesta és un poc la meva pregunta. S'ha repercutit i jo crec que els mercats, per el que hem vist, tot i que els primers dies del Covid-19, del confinament, doncs ens va costar que els mercats de venda alimentària es posessin en marxa. Inclús n'hi va haver molts que van anar molt més tard, però el que sí hem notat que ha marcat una tendència. O sigui, la gent ha descobert que a vegades comprar el producte ecològic que tenim, perquè no ens hem d'oblidar que tots els mercats tenen productors molt a la vora. O sigui, de la forma que estaven organitzats els mercats des dels seus orígens, sempre ha sigut pels productors o els de les hortes o productors de molt a la vora dels mercats. Per tant, aquest quilòmetre zero sí que és real. I llavors hi ha hagut molta gent que ha descobert que no paga més que el que en puguem trobar en una gran superfície del producte de proximitat, que no paga més, però té l'autenticitat de que és un producte que, si parlem, no sé, de Girona, doncs que pot ser de Salt o pot ser de Sarrià. I si parlem de Figueres, pot ser de Vilabertran o pot ser de Cabanes. I si parlem d'Arbúcies, doncs pot ser de Breda, no? Llavors, clar, aquesta proximitat sí que és real. El que no és real és que aquesta fórmula o aquesta via comercial doncs no té capacitat en els grans formats. Llavors, el mercat, a part de la contrapartida aquesta, que hem descobert doncs, que hi ha hagut tota una generació de gent que ha descobert doncs, un producte que no coneixia, uns hàbits de compra que no coneixien, perquè no ens oblidem, vas al mercat i si necessites dos tomates, compres dos tomates. Si necessites un enciam, compres un enciam. Si necessites petit, el compres petit. Si necessites més gran, el compres més gran. Amb un gran format això no passa. Et venen quatre tomates, no dos, et venen un enciam a la mida que ells volen
I tu, doncs mira, si no el consumeixes, doncs passa el que passa, no? Per tant, jo crec que sí, que s'han de fer projectes i s'han de fer valoracions que nosaltres ja fa temps que diguem, com és adaptar horaris. Potser ens hem d'adaptar una mica més a l'horari doncs, de la clientela jove que treballa, que potser no disposa, doncs, que no pot anar a comprar a les 12 del matí i que sí, ara ho ha fet, per això ha descobert doncs, una fórmula de proveir-se diferent de la que estava acostumada. Jo crec que realment és molt interessant, eh? O sigui, aquesta idea de com s'ha anat descobrint el mercat per aquestes noves franges, no? Aquestes possibles noves fidelització i sobretot crec que és molt interessant també el fet que les parts dels vendedors s'han fet esforç, que normalment és bastant complicat, per adequar-se a la situació, no? Aquesta idea del canvi d'horari. Evidentment. I jo crec que és un moment optimal realment que es poden engegar projectes i tentatives per possibles canvis d'horari, per possibles canvis de localització, per veure fins a quin punt pot ajudar o no la introducció de nous models de venda, bueno, nous models, aquells que s'han notat en aquest període, l'online, el telèfon o el WhatsApp. Sí, però saps què passa? I aquí perdona que et talli, sí? Que quan parlem d'aquest productor local, la gent li agrada veure el pagès, per dir alguna cosa. La gent li agrada que li pesi aquella tomata. A la gent li agrada que li expliqui, que li digui, escolti, és que aquí no hi ha sulfats. És que jo els he collit avui a les 5 del matí perquè vostè a les 9 del matí el tingui aquí. El vaig collir bé ahir i l'he tingut doncs, en un lloc més o menys humit perquè no es deteriori. Això també en la gran majoria doncs, del que hem viscut durant aquest confinament ha sigut allò, és clar, que bueno, trencar una mica o tornar a lo d'antanya, no? Que a vegades dius, home, és que potser l'obligada de tornar. I aquest tipus de tracte és un tracte que també ha obert moltes expectatives. Nosaltres hem vist que en molts mercats realment la gent feia cua i pacienta. Deia, sí, és que potser per entrar en un esclat també hi havia cua, sí, però no anaven a comprar les tomates, anaven a comprar moltes coses. O sigui, no anaven a comprar la verdura, anaven a proveir de moltes altres coses, no? Llavors, i en canvi sí que hem vist que en els mercats la gent feia cua i la gent tenia un comportament molt raonable en el mercat. O sigui, que no hi havia aglomeracions a les parades, a part d'alguna, ja sabem, perquè també tenim de tot, no? Però en el productor no hi havia aglomeracions, es anava fent, la gent pacienta per entrar, per sortir, i feia doncs, el que s'ha de fer. Sí, quasi tots els ajuntaments havien posat gel hidrològic, hi havia moltes parades que deien, si vol tocar la fruita per l'autoservei, doncs aquí té uns guants. No? Doncs tot això també ens ha ajudat a allò que potser el productor, el que ens ve a vendre la fruita en els mercats, potser hi ha posat un valor afegit que fins ara no es veia. No? El de la seguretat. No? De dir, sí, aquest senyor m'està venguent un tomat, m'està venguent un pebrot, m'està venguent un cogombre, un enciam, el que sigui, i té cura de que allò, que jo pugui estar segura, no? I això també hi hem trobat, i jo he vist moltes cues amb gent bastant més jove de l'habitual, vale? El mercat arriba i venen doncs, els industrials, els restaurants i així, els que a la primera hora els hi carreguen els seus clients i o ja els hi fan l'entrega, i després et ve un tipus de gent no tan jove com la que hem vist aquests dies. No? Llavors sí que s'han de fer coses perquè aquesta gent segueixi comprant al mercat. I potser d'aquí ve, doncs, potser ens haurem de plantejar fer un canvi, una adaptació horària, no? De fer un canvi de mentalitat, doncs que en una hora doncs, proveeixin els industrials, que en una altra hora proveeixin a la gent, a la gent que realment vol comprar. Moltes gràcies. Jo crec que també en aquesta explicació surt el rol social importantíssim del mercat, no? Aquests contactes que no pot haver-hi en altres formes de comerç, que sigui online o que sigui als grans de superfície, no? O sigui, aquest rol
social i que, a més, crec que afegeixes un altre tema, que és aquesta diversitat, no? Que no trobem a les grans superfícies i aquí a les temporades tenim aquesta diversitat. Molt bé, bueno, sembla superinteressant què ha passat en aquest període, sobretot en la idea, no?, de rol urbà i territorial que, que poden tindre els mercats i sobretot pensant que els mercats realment poden ajudar en aquest canvi més sistèmic cap a un model més sostenible, no? Allí, sí, és un rol fonamental. Crec que hi ha moltes activitats que es poden fer més conjuntament mirant-lo en un, sí, en un context més, més allargat. Sí, sí, està clar, està clar, està clar. Moltes gràcies. No, home, gràcies a vosaltres. Gràcies a tu. Gràcies a tu.